I l'agenda política de la setmana ve marcada per José Ramón Bauzá, que serà escollit president de les Illes Balears passat demà al Parlament. Serà en la segona jornada d'un debat d'investidura que començarà demà a les 11, precisament amb el discurs de Bauzá en què demanarà la confiança de la cambra. Per dimecres hi ha previstes les rèpliques dels grups parlamentaris i després es farà la votació. José Ramón Bauzá, guanyador per majoria absoluta de les eleccions al Parlament, és l'únic candidat presentat. Lliurarà el càrrec dissabte al Consolat de Madrid.